Benvinguts al Friki Online, càpsula 485. Deixem els superherois i les versions manga de superherois i ens en anem al nostre bàrbar preferit, ens en anem a Conan. Conan, l'espada salvaje de Conan. Número 14 d'aquesta edició que està traient Panini, on es recopilen totes les històries de l'espada salvaje de Conan. Amb alguna cosa, amb alguns extras, amb extras de text, amb extras, amb un pròleg que sempre ens fa Roy Thomas, i amb alguna història que no és de Conan. En aquest cas en tenim una petita història que no és de Conan, però normalment tot el que no és de Conan no surt en aquests àlbums. I el que surt de Red Sonja, tot això, queda apartat. Què tal aquest número 14? Com sempre, l'edició, doncs, amb aquest pròleg de Thomas, explicant-nos com van anar la gestació d'aquests números d'aquesta revista, que recordem que era una revista en blanc i negre i que saltava al còmic Code. Per tant, doncs es podria permetre més violència i més sexe. Bàsicament, més nus i alguna tallada de cap. Quines històries ens porta? Doncs ens porta 3 històries i una petita història. L'estrella de Kroloa, en aquest cas Roy Thomas en el guió, Sal Buscema i Toni de Zúñiga entintant, Sal Buscema en el dibuix i Toni de Zúñiga entintant. Recordem que Sal Buscema és el germà petit de John Buscema, que és potser més potent, però aquí amb l'entintat de Zúñiga realment està molt bé amb aquest joc de grisos i ens funciona molt bé la història. També tenim per aquí al mig una cosa bastant divertida, que és nota sobre heràldica. Aquí tenim escuts i ens expliquen d'on venen aquests escuts d'aquests diferents regnes i d'aquests diferents pobles que habiten l'era hiperbòrea. Què més tenim? Una altra història llarga, en aquest cas sí, de John Buscema i Antoni de Zúñiga també a la tinta. La gema de la torre. Espectacular, com sempre, Buscema, Antoni de Zúñiga, que a ell li agradava molt com entintava, i en aquest cas en trames en lloc d'aquells tocs de grisos. També és realment Buscema, està molt bé, i de Zúñiga l'entinta perfectament, no fa aquelles coses tan recargolades com feia Alcalá, que a mi també m'agrada, però en el Buscema mateix no li acaba d'agradar. I per últim tenim una d'Henry Colón i de Toni de Zúñiga, un altre cop a la tinta, que varia també l'estil, però que també, Déu-n'hi-do, el com ens funciona. I finalment aquesta petita història que no és de Conan, sinó que és una història que a més no és de Roy Thomas, és de Don Gould i de dibuixos de Hal Santiago. Aquesta història on podem veure aquests nusos que feien saltar-se el codi Code i podríem permetre's aquestes escenes. Com sempre, també al final, les cobertes a color, tant les cobertes de l'edició espanyola de Vértice en el seu moment, com les cobertes americanes, que no les trobarem, com les cobertes americanes, tant amb els crèdits com netes amb la sola il·lustració. També hi havia alguna altra coseta que anava a dir i ara m'he despistat, que era bastant divertida, però ara no me'n recordo. Què hi havia per aquí que he pensat? Ai. Pues no me'n recordo. A veure, un segon. Sí. Això és força divertit. El Conan Magicà, un article que el mateix Roy Thomas diu que no és prou profund, però que està més profund que amb uns altres, perquè no en coneixien prou la seva existència, d'unes adaptacions de Conan que feien a Mèxic. Amb un Conan, com podeu veure, amb casc així de viking i rosset en lloc de moreno. Una curiositat que és bastant interessant de llegir. Salut i llegir còmics.